¿Cuántos años de experiencia tienes saltando? Pues no sé. De chove. ¿Has pensado en dejarlo? A ver, pero de gracia. Pero la edad que tengo, sí. ¿Treballes a soles? Sí. ¿Qui t'inspira a treballar en el camp? Bueno, els meus pares treballaven sempre en el camp, eren llauradors, i jo he seguit la tradició. Aleshores, el camp és una tradició familiar? Sí. Antigament, sí. Quina importància li dones a la qualitat del teu producte? El meu producte, pues, corrent, per no me dir. Quantes varietats de cultiu té l'hort? Varietats n'hi ha moltes. Un dia ni jo ho sé ja. I aquest hort? Aquest hort n'hi ha dos varietats. Quin tipus de fertilitzant t'utilitzes? Pues últimament el que mos donen, perquè estan prohibits i cada vegada se fica uno. Vas a la piscina i dius, dona'm... Diu, este no està autoritzat, un altre. Que estigui autoritzat. Quina tècnica de recollida s'usa? Jo pa casa. Cada tipus de producte s'ha de collir d'una manera diferent? No, en tisora. El pa que se'n cuix pa casa, però cuixen la mà. El sabor de les taronges sol ser més agre o dolç? Dolç. Quin tipus de rec uses? De rec, roquera. Consideres més important la qualitat o la quantitat? Home, jo, per mi, és l'antic. El que passa que avui modernament ja se cria d'una altra forma. Ja és gotero, ja és... En fi, altres tècniques. Tens pactes amb empreses locals? Jo no. I amb empreses grans? Menys. I has tingut? Antigament sí, perquè tenia més camps i tenia més producte. Quin creus que és el futur del treball al camp? Així no n'hi ha futur. Com s'hauria de fer la recollida? Avui dia que fer la recollida? Com s'ha fet sempre, el que passa que avui modernament ja van en màquines, ja van... Ha canviat molt la temperatura. Hi ha molta competència? Competència... No, avui dia no. Perquè manen les empreses. Reps ajuda per acollir? No. En aquest moment no. Estàs a favor de l'automatització del camp? Sí, perquè l'antic no se pot dur ja. Se té que modernitzar-ho a la força. Has canviat la qualitat dels productes al llarg dels anys? Jo no. Seguís que l'antic, l'antic. Què opines de la qualitat dels productes de les empreses com Mercadona? Ells compren el producte. I ho venen, i se defenen els homes, això... Com qualificaries la teva forma de treballar? Antiga. Modernament, avui, no se fa el que jo faig. Penses que el treball al camp té futur o cada vegada té menys beneficis? No. El futur, per lo menos en aquest temps, no té futur. A la meva opinió, eh? I què penses que el projecte de la Gantina estigui treballant en comerços i gent local? Cada un s'ha de fer com pot. Ja està. 20 dies és que els camps ací on estem, eh? Estem parlant d'ací on estem. Són camps xicotets. I això no té fort. El que deu ser que ser grans extensos. I que duen la taronja de Marroc, de Califòrnia... És que allà és més barat que sí. Dur-la d'allà i dur-la és més barat avui que pot dir que sí. Clar, perquè allà és... Els salaris són més baixos. Els jornals són més baratos, la medicina igual, tot igual. Si s'està ficant de l'any passat a un any, el guany no s'ha doblat. I la medicina igual. El pare la compren a 22, 23 euros una garrafeta de 100 litres per la medicina. I potser 50 o 52 euros. Sí, la inflació està pujant tot. Però se diu que això no té futur. Almenys és ací on estem, eh? Claro, però si deixem de collir ací, mos tocarà dur de fora. No, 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 però és que és igual o més barata. Ja, però i de qualitat què? La qualitat no me fluixa. Claro, si no tots perdem. Ja, però és bo que hi ha. I tu t'agradaria que el teu net duguera al camp?
¿O no? A mí me agradaría, pero no lo voy a conseguir. ¿No? No, porque no te futuro. Si estuviera como yo, como que yo tengo un problema. Ahora, yo tengo un hijo, una filla. Yo me hago de venga a ti. Sí. Pero si ella lo tiene que donar al comer, porque eso, no lo puedo. Si tindré portar 10 homes i un camió i tal, i bueno, no hi gent els números, no? No és rentable. I van a finques grans que estan una setmana ahí i ja està. Perquè a quant paga, per exemple, Mercat València, Mercadona i tot això? Jo això no sé com. Però oficialment tot el taronxa, oficialment era el que es diu, a 20 cèntims, que són 4 euros. Sí, sí. Això se queda en l'arbre. És el que hi ha. Sí, sí. Ja que si jo vinc al comerç, em paga 4 euros. En guany. L'hem parat a plegar estar a 1 del que és. Imagina. És el dia que no té futur. I les varietats que hem collit avui eren Clement Villes. Aquesta és Navelines. Navelines, això. I Navelates, algunes. Navelates. Hi ha 4 arbres de Navelates. I això ve del mes que ve per... S'acaba esta, que està la Nàbel, també, que està al mig, però avui també la Nàbel és la gràcia. Perquè està l'anja de taula o per què? Sí, i que és com està l'altra, i l'altra té més suc, s'estima més, treuen més suc. Perquè avui se gasta més per molt per suc, no? Més volum que qualitat, no? Diu que... Molt bé. Campa, no t'ho fa. Ah, sí, parlem d'esta zona. I quines solucions penses que serien correctes? Regular-ho d'alguna manera, els preus, o...? Jo, bé, la prova està aquí, des d'on heu entrat. Ara sí, antes era tot un lloc. I avui, a vosaltres, què vols dir? Este... Hi ha molta gent arrencant tarongers... Que no és un camí, si ho has de donar a fer, per dir això. Quedarà per autoconsum, no? Per uno, per casa. Això és... Si ho fa segur... Clar, jo ja poso l'edat que tinc. Quants anys tens, si se pot preguntar? 78. Me'n queden pocs. Este, home, si té que venir així a copiar, a pagar-se o donar-ho a fer... Jo perquè m'ho faig tot. Sí, sí. No, és perquè jo m'ho regue, jo... Però això se pedrà. Jo tal... Tu, Salva, s'has conservat tot això? Home... Sigue sincer. Algo, però no. Algo. El dia de demà, quan el teu viatge no estiga... No cregui. Això se pedrà. És una llàstima. Sí, jo tinc un fill. Un fill. Bueno, un fill i dos filles. Però també per el fill. No se va res del que. Clar, normal. Si les condicions són així, normal. Ell està en el seu negoci, tu guanyes diners, perquè jo treballo això, jo prego. I si no, arreplegues un duro. Però si ho has de donar a fer o tal, ho de vendre. Molt bé, doncs moltes gràcies per tot.